Molt bon vespre, Raül. Estàvem amb en Pep, que és el guanyador, ja tenim guanyador d'aquest concurs de rebosteria. És aquest pastís, que l'hem hagut de treure ràpid perquè ja volava, no? Ja volava, sí. Conta'm-nos, com l'has fet, ara que tenim més temps? Explica'm-nos un poquet. Bueno, senzillament és fàcil, l'únic és el muntatge. Has de fer dos bizcochos amb farina, saps? Dur també sucre glaç, mantequilla, i el més fàcil és fer bizcochos, ja t'he dit, has de fer l'elaboració, pues muntar-los i després anar-los xapant per la meitat i anar muntant en la capa que es devia explicat abans. Perquè aquestes bolletes són aquestes coses que estan tan de moda, no? Bueno, i aquest sucre glaç també. Aquesta tarta també ara és una de les que està de moda. La Red Velvet aquesta ara quasi tothom la fa i és una tarta que està de moda. I la veritat que té molt bon gust perquè el bizcocho i en la cobertura aquesta pues, li dona molta humitat i surt molt bona. I Raül, si t'apareix, provaré un trosset d'aquest pastís guanyador. Quina enveja, Toni, en aquestes hores. Boníssim. Gràcies. Anem amb el jurat. Mira, ell ja se'n va. Ala, com estàs? Ja que ja se'n va. Molt bé, molt bé. Conta'm-nos, com ha anat? Molt bé, totes són molt bones. El que passa que, clar, en so paladar, li mires el gust, una té un gustet, és un poc compromès, perquè totes, ja t'he dit, totes són molt bones. Totes són molt bones, però què has valorat? Hem valorat el gustet, també mires un poc la representació, però el principal és el gust, el bo. I era la primera vegada que feies de jurat o no? No, jo fa 4 anys ja... Bona feina aquesta, Té feina aquí a Can Molines, 45 anys, i som... Ja tenies experiència. Tenia experiència, i ara som de la gent gran de Valldemossa i cada any mos ho diuen. Per favor, quina pintassa. I moltes gràcies. Fins l'any que ve. Sí, l'any que ve. Gràcies. Ara en Lluís crec que està mostrant un munt de pastissos. Quin és que més t'agrada? El guanyador. És el guanyador aquesta. Què t'apareix? Està molt bona. Sí? Perquè han apostat per un pastís així un poc més modern, no? Sí, és que totes són molt originals, guanya. Són molt originals, tot i aquesta que també és de color verd. No sé de què. L'has tastada? Sí, m'ha pres que és la dona i Somo que han fet aquestes dues. Són ells dos, ja ha guanyat Somo. Sempre guanyava Sarlota. Sí, és vera. Estan molt bones, a més són molt originals, Molt bé, moltes gràcies. Mos acostarem per allà. Hola, bon vespre, com estàs? Quina berenada, Toni. Quin és el que més t'agrada? Perdona, però no n'he fet aquest jo de poca. Que has vengut aquí a berenar, no? Ja. Has vengut a berenar? Jo a berenar. Berenar i gratis. Això mateix. Que bo més. No, Anna Maria ja han xerrat abans i ara quina tastes? No, he tastat el tiramisú de filles, que és la meva amiga que l'ha feta. Això queda en família. Tastàs teu, de Carabassia o de Carabassó? La que vols dir? No va dir, que ja no m'aclarit. No n'hi ha, i ara mos hi acostarem i anirem cap allà, perquè hi ha molt de pastissos, Raül, que estan tenint molt d'èxit, el guanyador per suposar, però també la resta ja estan volant. Ara, no, està claríssim. Mira, aquest ja en queda poquet, aquest de figues, no? Me pareix que sí. I què? L'has tastat o no? Amén, tasta'l i ho veurem en directe, amén, què t'apareix? Amén. Perquè és una recepta nova, que s'ha inventat la cuinera. Boníssim. Sí? Quin gust et té? De figa. Però és molt fort, el gust o no? No, molt suau. Molt suau, de figa, jo també te'n tastaré un tros, perquè jo d'aquest no n'he tastat. Tasta. Amén, Toni? És que no m'agrada gaire la figa. Ai, que clar, no. Gràcies. Anirem per aquí. Perquè hi ha una sentada, a part de pastissos, jo els que més m'agrada és el gató, jo som molt tradicional, Raül. Sí. Bé, m'agraden tots, en realitat. I aquí hi ha tots els pastissos i més per allà també ofereixen begudes. Si t'apareix, quedam aquí i demà intentaré dur-vos un trosset, si en queda, de qualcun. Fins demà.